Bé, començo a parlar perquè la nena ha dit ja. Avui explicarem respostes d'alumnes d'aquest país que han gosat fer als nostres professors, estimats professors d'escola. Les tinc aquí apuntades en un paper i les llegiré perquè tots en podeu gaudir. Diu, professor, què haig de fer per repartir 11 patates entre 7 persones? I l'alumne respon, puré de patates, professor. El professor diu, Marc, digui'm el present indicatiu del verb caminar. Jo camino, tu camines, ell... Diu, home, una mica més de pressa. Jo corro, ell corre, ell corre. Diu, plovia? Quin temps és? Molt mal temps, professor, molt mal temps. Diu, professor, quants cors tenim nosaltres? Diu, 2, senyor professor. 2? Sí, el meu i el seu. Diu, Marc, digue'm 5 coses que continguin llet. Diu, sí, home, diu, un formatge i 4 vaques. El professor preguntant a un alumne de dret. Diu, què és un frau? Frau és el que està fent vostè amb mi. El professor indignat, com que jo estic fent un frau amb tu? Diu, sí, diu, segons el Codi Penal, comet frau tot aquell que s'aprofita de la ignorància d'un altre per perjudicar-lo. Diu, Judit, senyali amb el mapa on queda Amèrica del Nord. Diu, és aquí, professor. Diu, molt bé. I ara aviam, va, tota la classe, a veure si diem tots a la una qui va descobrir Amèrica? I tots contesten, la Judit. Són molt dolents. Que tonto. Ja, per acabar, diu... Va, acaba ja. Diu, Jordi, diu, la teva redacció al gos és exactament igual que la que em va fer el teu germà l'any passat. Diu, és que el gos segueix sent el mateix, professor. Vinga, us recordem que ja hem complert 2 anys, que no ho hem celebrat, queda pendent, que ja ho celebrarem, i fins la setmana vinent. Au revoir. Suspès avui. No. Que sí, Jordi? Avui és expulsat directament. Avui ja Avui ja li pots fer. Un altre minut. No regla ni riures ni carcajada. Que sí. Decadència total. Un altre.